Donai Automoció, concessionària oficial Jaguar i Land Rover, us ofereix aquest espai. Bona tarda, benvinguts una setmana més a This is my dream. Avui, en el Dia Mundial de la Distròfia Muscular de Duchenne, acompanyarem un jove de 22 anys, en Xavi, en un viatge d'il·lusió i emoció per complir un dels seus somnis. Als 4 anys, al Xavi li van diagnosticar la malaltia de Duchenne. Aquesta patologia debilita els músculs fins a atrofiar-los. La pèrdua de mobilitat ha anat augmentant i avui en dia en Xavi no pot sortir de la seva cadira i només pot moure el cap i els dits. L'esperança de vida dels pacients de distròfia muscular de Duchenne està entorn dels 30 anys. Però tot i l'agressivitat de la seva malaltia, en Xavi s'ha convertit per la seva família en un exemple de vitalitat. Gràcies al seu esperit de superació i a l'ajuda del seu entorn, estudia una carrera a distància, organitza sopars i dinars amb els amics i té diverses aficions com el futbol, la fotografia o la música. Un dels seus passatemps preferits, del Xavi, és aquest, escoltar cançons a casa. El seu somni sempre havia estat conèixer Txarango, un d'aquests grups que li fa la vida més alegre. Malauradament, la situació en la que ara mateix es troba fa que aquest somni estigui lluny de poder convertir-se en realitat. O potser no tant, perquè en Xavi va mantenir una trobada telemàtica amb Txarango, de la que nosaltres vam poder ser testimonis. En Xavi ens havia d'acompanyar avui al plató, però no ha pogut ser. En l'última setmana ha patit problemes respiratoris derivats de la malaltia i no pot sortir de casa. Des d'allà ens acompanyarà en directe per explicar-nos la seva història. Tenim en Xavi ja des de casa seva. Xavi, com et trobes? Bé, molt bé. Ens alegrem que ja estiguis millor, Xavi. Mantenim la connexió amb tu. Però abans tenim amb nosaltres el doctor Carlos Martínez per saber en profunditat què és Duchenne. Bona tarda, doctor. Bona tarda. En primer lloc, la pregunta és òbvia. Què és la síndrome de Duchenne? La síndrome de Duchenne és una malaltia muscular, és una distròfia, és a dir, una progressiva i ràpida destrucció de les fibres musculars i que té un component hereditari. Aquesta és potser la característica més important. És un gen, una mutació d'un gen, que és l'encarregat d'una proteïna muscular, la distrofina, i aquesta mutació fa que es vagin destruint totes les fibres musculars, pràcticament des del naixement. I quants casos es diagnostiquen? Aproximadament, a tot el món, uns 20.000 cada any. 20.000. A l'estat espanyol hi ha uns 4.000 casos i la incidència és d'un de cada 3.500 nascuts barons. Nens, mascles, perquè això es diagnostica en els nens. Es diagnostica també amb les nenes i amb nens, però les dones són portadores. Generalment no pateixen la malaltia, o si la pateixen d'una forma atenuada. Però, en canvi, els barons pateixen aquesta malaltia perquè aquest gen està lligat al cromosoma X. Les dones tenen 2 cromosomes X, per tant, si un està alterat, l'altre ho compensa. Però en el cas dels homes, al tenir l'XY, doncs, quan hi ha una afectació d'aquest gen, la malaltia és inevitable. Tot i que seria un 50% dels nascuts barons. O sigui, es pot donar que un nen tingui aquesta malaltia i el seu germà no. I ens pot explicar les fases habituals per les que passa aquesta malaltia? És una malaltia molt destructora perquè comença per les cames, la pelvis, i es van atrofiant tota la musculatura d'aquestes zones. Posteriorment va avançant, cap als 12 anys ja acostuma a ser necessari utilitzar cadira de rodes i cap als 20 anys l'afectació ja pot arribar al miocardi, al cor, pot afectar també la respiració i la parla. Llavors, aquesta és la seqüència, diguem-ne, estadística. Evidentment, hi ha excepcions, hi ha diferents... Perquè és habitual trobar pacients que no reben l'atenció que requereixen, l'atenció necessària?
Aquí, en el nostre país, és una malaltia que està força coneguda i que està ben tractada i que requereix, dintre de que no té tractament etiològic, perquè no es pot solucionar la causa que la provoca, sí que es poden tractar els símptomes que van apareixent. I això requereix la participació d'un equip de diferents especialistes. I sobretot de la família, també, del recolzament, no? La família, jo penso que hem de parlar més a fons, requereix un apartat especial degut a la importància que té. Xavi, afortunadament aquest no és el teu cas, oi? Sí, tinc molt recolzament gràcies a la família que tinc, que a més és molt gran, i a més el meu pare és metge, i la meva mare és una gran infermera. Per fer-nos una idea del que ens expliques, anem a veure com és la rutina habitual en el teu dia a dia. Una vegada posat al llit, se li posa, s'encén això, que és un humificador, perquè si no respira aire calent, llavors pot també provocar mucositat. I se li encén aquesta màquina, i se li posa aquesta màscara. Ja està, i se li engega, i a la nit també se li posa unes fèrules, ja està, uns coixins perquè no se li girin les cames ni res, perquè ell no es pot moure gens, doncs perquè no agafi males postures. Perquè pugui avisar, a la mà se li posa això i se li posa això. Aquests dos dits, doncs, quan ell els ajunta una mica, ell ajunta això, si jo m'aixeco i vinc corrent. Doncs al dematí es veu, va a màquines, es treu això, es para tot, es treu fèrules, l'incorporem per esmorzar al llit. Amb la grua enxufem altra màquina i aquí aspirem mocs. Aquesta màquina dona aire primer i ell fa una mica i això aspira fort. I quan tardeu, més o menys? Tardem, a veure, el Xavi, entre una hora i mitja, més o menys. A banda del matí, al dia, segueixes algun tipus de rutina o cada dia és diferent? Fins a la tarda el mateix. Bueno, el que he dit, no? Llevar-me, estudiar un rato, al migdia potser a vegades ve l'afició, 2 dies a la setmana, a vegades venen amics a dinar, després a la tarda estudio un rato també i potser surto a fer algun plan o així, però ara a l'hivern no massa, a l'hivern. A l'estiu sí, surto bastant, inclús surto fora de casa, vull dir. Estic per anar a qualsevol lloc perquè mentre no faci fred estic bé, jo no em vagi. Veiem que ja està la teva mare amb tu, Xavi. Emília, bona tarda. Hola. Hola, bona tarda. Xavi, com és la teva mare d'important per tu? La meva mare és la meva malleta perquè m'ajuda a fer-ho tot. Sense ell no podria fer res. Doncs ja ho ha vist, doctor. En Xavi està molt ben atès, tant a nivell d'organització com a nivell humà. Ho he vist, ho he vist. La família és realment molt important en aquests casos. S'estan produint avenços científics en la qualitat de vida dels pacients? Molt. De fet, l'esperança de vida en aquesta malaltia a poc va augmentant. Va augmentant i això és degut a la utilització precoç, molt ràpida, pluridisciplinars, des de fisioteràpia, que és una de les eines més importants per tractar tota la patologia muscular i de la mobilitat, com també altres patologies que poden semblar que no tenen tanta importància, com és la logopèdia, etc. És important, és una malaltia que es té de tractar amb equip i no adelantar-nos als símptomes que van apareixent. De totes maneres, actualment es tracten amb corticoides i amb altres mesures terapèutiques en funció dels òrgans que es puguin afectar. Perquè quines són les dificultats que s'estan trobant ara mateix en trobar una cura? En trobar una cura, doncs, que no es pot modificar. És un gen mutant i no es pot millorar això encara.
Existeixen ja estudis, està començant a investigar amb cèl·lules mare i també amb teràpia gènica, que consistiria doncs, en eliminar aquest gen mutant. Però és encara molt aviat. El centre de referència en el tractament de la distròfia muscular Duchenne a Catalunya és l'Hospital de Sant Joan de Déu. Allà segueixen casos com el del Xavi i s'ocupen de tota la part mèdica. Hem parlat sobre la malaltia amb l'especialista d'aquest hospital, Andrés Nastimiento, el doctor que va diagnosticar aquesta patologia al Xavi. En la unidad de patología neuromuscular aproximadamente son unos 120, 130 pacientes que seguimos regularmente al año. Es variable, lo más frecuente es entre los 2-3 años de vida. Realmente las familias comentan de dificultad para levantarse del suelo, caídas frecuentes, y es cuando se dispara un poco la alarma. Y luego puede haber un tiempo entre que se ve por el pediatra y se hace algún tipo de test de screening, que son las enzimas musculares, y luego vienen aquí al hospital a confirmar el diagnóstico, y generalmente el diagnóstico se confirma entre los 3 años y medio, 4 años y medio. Como es una enfermedad progresiva, el síntoma diana es la debilidad. Entonces, esa debilidad va a tener una distribución que es más evidente en las extremidades inferiores, y esa debilidad, que es progresiva, posteriormente va a incluir también la musculatura de los brazos y la musculatura respiratoria. Pero dentro del mismo grupo de pacientes con esta enfermedad o con este diagnóstico, vamos a tener pacientes que tienen una pérdida muy acelerada de la debilidad y donde desde los 7-8 años pueden dejar de caminar. Y hay otro grupo donde hasta los 15 años, 16 años pueden mantener la marcha. Entonces, desde hace unos 8 o 10 años se incluye dentro del protocolo de tratamiento los corticoides, que nos han ayudado a retrasar un poco el proceso de degeneración a nivel muscular. Entonces, desde el punto de vista de enfoque, de atención, es un enfoque multidisciplinar donde en el hospital se ha creado una unidad que se llama Unidad de Tratamiento Integral del Paciente Neuromuscular, donde participan neumólogos, gastroenterólogos, rehabilitadores, el equipo de traumatología en el caso de que haya que hacer cirugías de escoliosis o tenotomías específicas a nivel del tendón de los Aquiles. Hay un equipo importante que hemos incorporado ahora, que estaba un poco olvidado, que es el equipo de apoyo psicológico. Yo pienso que siempre podemos hacer más, esto es eterno. Yo creo que dentro de las enfermedades neuromusculares es la enfermedad que es el caballo de batalla, es el caballo que está tirando para desarrollar la tecnología que se va a aplicar en las otras enfermedades neuromusculares. Està d'acord, doctor Martínez, doncs, que és una malaltia de ràpid diagnòstic? Sí, efectivament, és bastant ràpid perquè els símptomes musculars apareixen les primeres setmanes o els primers anys de vida del nen. Tot i que per fer un diagnòstic de certesa s'ha de fer l'estudi genètic, que inclouria també l'estudi genètic dels pares. Doncs moltes gràcies, doctor. Crec que ens ha ajudat a que tots tinguem una visió més àmplia de què és la malaltia de Duchenne. Moltes gràcies i bona tarda. Moltes gràcies. Romacar, concessionari oficial Ford, patrocina aquest espai. Nosaltres ens quedem amb en Xavi i la seva mare, que segueixen escoltant-nos des de casa. Emília, com definiries el Xavi? Bueno, pues el Xavi és el meu tresor. Jo descriuria que és un nano fantàstic, és el que ens dona sentit a la vida i és el que ens fa estar sempre alegres. Us fa estar alegres, perquè ell també és un noi alegre. I en tenim proves. Mira. M'agrada el Barça, sobretot quan va guanyar el triplet, vaig veure que era increïble. M'encanta també un jugador Messi, és increïble. No havia vist mai un jugador així. Quan em van operar de l'esquena, vaig estar un temps a l'hospital, va haver una fundació que va pels hospitals i diu, pregunta quina il·lusió t'agradaria a tu fer-ho possible qualsevol cosa. Llavors jo vaig dir saludar el Messi.
Llavors vaig anar a la ciutat esportiva i a part de saludar el Messi vaig saludar tots els jugadors de la temporada del 2010 i també el Guardiola. I això va ser increïble. M'agrada molt la fotografia. Però jo abans les feia des d'aquí, però ara dirigeixo, diguéssim. Faig de director. Llavors dic que aquesta foto aquí m'agradaria fer una foto, després una foto. Així, d'aquesta manera. I ara últimament faig de les postes de sol. Perquè aquí a Tàpera cada dia és diferent. Cada dia canvia un minut o així. Llavors jo la penjo i la idea és fer-ho durant un any. I després mirar com ha canviat tot. I els animals m'encanten també. Tinc un gos i també vaig tenir, bueno, fa temps, vaig tenir un gos adiestrat. Va sortir malament la cosa, però ara tinc un gos que està molt bé, que és normal. Canvia molt la diferència en tenir, en comprar ous normals i ous d'aquestes gallines. Val molt la pena perquè surten molt més bons de gust. Carai, sí que n'ets de culer, no? Sí, i tant, soc molt culer. I a més això ja ve de família i em va meravellar l'equip de Guardiola, de l'any del triplet. I des de llavors no em perdo cap partit. Escolta, i com va ser el dia? Com va anar el dia que vas anar a l'entrenament? Recordo que era un dia que estava molt cansat, que m'acabat d'operar i estava tot bé drogat de pastilles. Vaig poder anar a la ciutat esportiva i vaig saludar tots els jugadors. I això va ser increïble, sobretot perquè jo volia conèixer el Messi. I això és el que em va fer més il·lusió. Emília, suposo que també va ser emocionant per la família, no? Home, sí, portar el teu fill amb una il·lusió que tenia, doncs quan una cosa il·lusiona un fill, t'il·lusiona a la força, no? O sigui que molt contents. A passar de posar-li drogat, perquè és que si no només teníem aquell dia per anar a veure el Messi, només aquell dia. I dic, Xavi, això no ens podem perdre. I allà vam anar, i molt bé. Molt carinyós el Messi, a més, oi? Molt maco. Li vam portar un regalo i tot. Xavi, hem vist que també t'agraden molt els animals. Parla'ns del teu gos. El meu gos es diu Bru, és un golden retriever i sempre fa molta companyia. El que m'imagino que ha canviat la teva vida és estudiar un grau de multimèdia, no? Quan fa que l'estudies? Però estudio aquest grau des de fa 4 anys, quan vaig acabar el batxillerat. I com portes la carrera fins ara? Bé, bastant bé. Vaig agafant poques assignatures, vaig al meu ritme, però vaig bastant bé i estic disfrutant molt. Emília, l'heu d'ajudar en els estudis o és independent? L'única dependència que té és posar-hi les mans al teclat perquè no el puc ajudar amb la carrera intel·lectualment, és impossible perquè no arribo a res del que fa. Programa i fa tot. L'únic que hem de fer és posar-hi l'ordenador, tots els mitjans que tingui físics per poder d'això. Si s'ha d'estirar, posar-li estirat, si no... Físics només, perquè si no sol no podria. I de quin projecte et sents més orgullós, Xavi, de tots els que hagis fet fins ara? Dels projectes que he disfrutat més és un recent que era una aplicació per localitzar concerts. I això vaig disfrutar molt. I també un altre és un d'animació. Et veu molt ficat en el món de l'audiovisual. Potser ve d'aquí la teva afició per la fotografia? Pues mira, l'afició per la fotografia ja venia d'abans. Vaig començar ja fa... El 2012 més o menys vaig començar a interessar-me per fer fotografies. I com vas començar a fer fotos? Bueno, de manera que jo podia era posar-me un coixí i agafar amb les mans i enfocar. Llavors veies una perspectiva des de baixa altura que es veu molt diferent i això vaig veure que a la gent li podria interessar. O sigui que així se't va ocórrer obrir el compte d'Instagram. Exacte. I a banda de totes aquestes aficions, ens vas deixar clar que a tu el que t'agrada és la música i xarango. M'agradaria conèixer xarango. La meva cançó preferida és Jo soc músic del carrer. Des de la Barcelona al Caire canten sirenes, cançons rebels. Du que els tambors d'un mar en... M'agrada molt d'ells, que és música molt animada, no?
de barri, de rumba, i és com diferent de les altres. I això m'agrada molt, i també perquè són molt solidaris. No amb el tema dels refugiats, el tema que van d'Àfrica també, no? I això, ho admiro molt, això. Deixo l'alegria a l'aire per quan vulguis parar el temps. Normalment, de vegades, quan em llevo, escolto música. O quan faig algun treball. Sobre la pell el sol ens crema, si estem junts crema la nit, malgrat camino sense cap casa. Només fa uns 4 anys que ho vaig descobrir i vaig començar a escoltar-los. Jo sóc músic de carrer, del teu pas sóc titellaire, deixo l'alegria a l'aire per quan vulguis parar el temps. Xavi, acostumes a escoltar més música els dies que et trobes pitjor? Bueno, depèn, no. A vegades sí, a vegades, bueno, quan em ve de gust, escolto. I quins grups escoltes normalment, a banda de Charango? Pues, un grup que m'agrada bastant també és el Manel, que fins i tot vaig anar a un concert i m'encanta aquesta música. I després d'escoltar música, pues, escolto de tot tipus. Catalanes, angleses, castellanes, el que sigui. Sempre escolto una barreja. Emília, s'escolta molt la seva música per casa? Sí, sí. Bueno, jo sóc un desastre amb la música i li haig de preguntar, mamà, que endevines qui són? Sí, el Charango. Sí, nosaltres al dematí, al quarto, mentre jo l'arreglo i tot això, tenim música. O sigui que sempre ho fem amb música. A qui segur que també s'escolta bastant per casa és els amics del Xavi. Quan el Xavi va acabar el batxillerat, va seguir veient-se amb els seus amics i 1 o 2 cops per setmana dinen o sopen junts. De fet, l'Emília ens explicava que ja hi ha alguns que porten inclús les nòvies als sopars. Hem parlat amb alguns d'aquests amics i ens han explicat coses molt interessants del Xavi.
Escolta, i tens alguna anècdota divertida d'aquests sopars? Sí, que a vegades anem molt tard i pugem aquí dalt i els meus pares, pobres, ja estan mig adormits. I llavors sempre fem la broma d'aquestes, els teus pares, pobres, que no saben caminar, saps? Després de fer zapping. Li fan broma. Sí. Què és el que més valores dels teus amics, Xavi? Pues que em vinguin a veure i que es preocupin per mi. Bueno, i tenir una bona conversa i passar l'estona. Això és molt important per mi. Veig que a casa no et falta de res, Xavi, però els problemes estan amb les activitats a l'aire lliure, oi? Pues ara mateix, sobretot la temperatura baixa, no? I el vent que fa i el fred, no? Perquè si m'encostipo, un petit encostipat, tinc molts problemes respiratoris, llavors se m'omple de mocs als pulmons i em costa respirar, llavors necessito recuperació amb el respirador, llavors clar, s'ha de vigilar molt. Ha de ser difícil no poder sortir de casa, oi, Emília? No, perquè el motiu de no sortir de casa és un fill que està malalt. Llavors això, tot el que tu fas pel fill, és que no trobes a faltar res. Perquè jo li dono un sentit, podria dir-te sobrenatural, o donen tanta satisfacció, perquè la finalitat meva és fer feliç els altres. Si a sobre ho tinc a casa i faig feliç aquest fill cuidant-lo, no trobo a faltar res. Omple molt això. Però tu volies conèixer Txarango igualment, no, Xavi? Sí, home, deixar escapar oportunitats d'aquestes. I anar al seu local d'assaig és impossible perquè està lluny, a Girona. Però ens vas dir que tu els volies escoltar en directe. I tant. Sí, feia molta il·lusió. Sí. I a més que em puguin tocar a través d'Escape, i a més ens van dir que era la primera vegada que ho feien, llavors va ser increïble, no? Què et va fer més il·lusió? Escoltar-los o poder parlar amb ells? Les dues coses. De manera telemàtica, però, el Xavi va poder complir el seu somni. Des de l'equip de This is my dream vam preparar una videoconferència amb Txarango. Ells estaven a Salt, a unes proves de so, i el Xavi va parlar amb ells des de casa. Van tenir una conversa de quasi 10 minuts i van parlar de moltes coses. Veiem com va ser la trobada. Sí, som molt animades. Que guai. Bueno, nosaltres fem el que podem, ja et dic, però estem supercontents. Vull dir, la música arriba a llocs que ni ens imaginem. Et teníem el sopar preparat, però ens han dit que no venies a sopar avui. Hi ha hagut una mica d'inconvenients, però bueno, l'important és conèixer-los. Ja ho sabem. No, encantadíssims, Ets de Matadepera, no? Sí, visc a Matadepera, sí. El que hem de fer és buscar un concert per Matadepera i així podem venir a veure. Vale. Esteu convidats quan voleu. Bueno, ens falta que ens convidi l'Ajuntament o alguna cosa, No sé. Podem venir a casa meva. El podem fer aquí? Exacte. Som 10, Som uns quants, No sé jo si la desmuntarem, la casa. Nosaltres dos ens portem bastant bé, però els altres la lien una mica. Vull dir que no són... Porten molt malament. No són de fiar. Millor fer-ho a casa d'un altre. Us veig emocionats, Xavi. Com definiries l'experiència? És una experiència molt agradable, no? I molt... Van ser pocs minuts, però molt intensos. I tenia ganes de parlar amb ells, no? I cantar alguna... sentir alguna cançó seva a capella, no? I això canvia molt, no? Que el truquin en directe, que no pas que estigui gravat, llavors. És molt especial per mi. Són com te'ls esperaves, els Txarango? Sí, molt propers i molt oberts. I simpàtics, i pinta de ser de la broma, no? Si et sembla, Xavi, veiem aquesta cançó de la que parles que els Txarango et van dedicar en exclusiva. Bueno, t'hem preparat una sorpresa, Com que no... Sí, com que sabíem que no venies avui al concert, hem dit, va, doncs fem una mini mostra
del concert i compartirem una cançó així des de la distància via Skype. No hem fet mai res per Skype, és la primera vegada, eh? Això que concert particular aquí. Pel Xavi, diu així. El meu poble té una plaça de records, fanals encesos i banderetes de colors, i un gran ball dirigeix les nits d'estiu, avui que tothom riu, avui que és festa major. A la plaça de nit s'hi aplega tothom, que ballen nens petits, senyores i senyors. Ballen lluny els que avui ja no hi són, i entre les llums i el fum, ai, balla nen que vaig ser jo. I enmig de la nit, envolta la plaça, tu tens com ahir, aquí el temps no passa, enmig de la nit, envolta la plaça com quan érem petits, com quan érem petits. I tot avui a cantar, que potser demà no ens podem trobar. Balla aquesta nit el que ballaríem sempre, que potser demà no podem ballar. Queda't aquí amb mi com si et quedessis per sempre. No sabem si sona gaire bé per Skype, hem fet el que hem pogut. Hem fet un fitxatge nou que passava per aquí darrere. M'he incorporat. El Pau és el percussionista. Soc en Pau. Xavi, Pau. Encantat. Ole, que guai! Bueno, no, contents d'haver-ho pogut fer, ja et dic. Per nosaltres una alegria. Ja mirarem, si mai venim per aquí prop, ja contactem amb tota aquesta gent i aviam si mai ho podem lligar. Pues res, bueno, us enviem una abraçada molt gran, feliços de conèixer-te i pel que faci falta, Xavi, aquí estem. Moltes gràcies. Si mai podem fer res, ja ho saps. Una abraçada, Xavi! Un petó! Adéu, gràcies per tot. Adéu. Se't veu molt content al vídeo, Xavi. No tothom pot dir que Charango li ha dedicat una cançó. Emília, com recordes aquell dia? Home, totes les il·lusions que té el Xavi que es pugui complir, la veritat és que són il·lusions meves també. Vull dir que és una satisfacció, encara que resulti, pobres, un inconvenient per moltes coses, però tot el que es pugui aconseguir que ell li faci il·lusió, doncs la veritat és que no té preu, la veritat. Vull dir que vols fer, com que pot sortir tan poc, doncs que pugui aconseguir una cosa d'aquestes, doncs la veritat és que és una alegria. Vull dir, és difícil de poder agrair realment, no?, que poder aconseguir això, perquè se li nota amb ell, la felicitat. Bueno, suposo que ara en seràs més fan que mai, perquè a més van tenir un altre detall amb tu. Et van signar el seu últim disc, oi? No? Molt bé, molt bé. Estupendo. Ai, que bé. Ai, que bé, hombre. Això quina il·lusió, no? El disc i totes les cançons, no, aquí? Per cantar-les? Home, això m'encanta a mi. No, les lletres, tu. No, les lletres. Sí, totes les lletres, tu. Que bé, no? Aquests són molt solidaris. Aquesta gent, són bona gent, tu. Molt bona gent, com diu, molt bona gent. Que ho diu el Quim Ferrer, això, no? El Quim Ferrer. El Quim Ferrer. El foraster. Què? A veure... que està signat, que està signat. On està signat, home, nen? On està signat? No, aquí no, Marc, allà. Obre aquí, el llibret. Hombre, mira, per tu, Xavi, una abraçada, de tot cor. És el que fa més il·lusió, Hombre, la dedicatòria. Això sí que ho guardarem allà amb els records, com els del Barça, les firmes del Barça, això és com...
Molt bé, molt maco. Ara sí que se sentirà la música per tota la casa. O no, Xavi? Sí, moltes gràcies al Xarango, I a ells que van anar fins a Salt, devies anar-hi tu allà, oi? Nosaltres, clar, l'equip de gravació. Home, molt bé, Sí, sí. Quina il·lusió, i mira quines fotos més maques. Molt bé. Ja tenim, demà ja tenim allà per posar en xarango. Doncs encara amb l'emoció a flor de pell ho hem de deixar aquí. Emília, i sobretot Xavi, moltes gràcies per explicar-nos la vostra història aquesta tarda. Nosaltres tornem la setmana vinent. Tindrem amb nosaltres en Joan, un nen amb autisme que vol ser campió del món de motociclisme. Però abans us deixem amb els millors moments d'avui. Ha estat un plaer conèixer la història del Xavi i acompanyar-lo a complir el seu somni. Avui que tothom riu, avui que és festa major. A la plaça de nit s'hi aplega tothom, que ballen nens petits, senyores i senyors. Ballen lluny els que avui ja no hi són, i entre les llums i el fum, ai, balla el nen que vaig ser jo. I enmig de la nit t'envolta la plaça, tot és com ahir, aquí el temps no passa. Enmig de la nit t'envolta la plaça com quan érem petits, com quan érem petits. Queda't avui a casa, que potser demà no ens podem trobar. Balla aquesta nit el que ballaríem sempre, que potser demà no podem ballar. Queda't aquí amb mi com si et quedessis per sempre. M'he perdut pels carrers de matinada, al passeig, la plaça, la botiga de la mare. T'he guardat els tresors en 1000 cançons, l'escalfor dels veïns i els que han fet de mi qui sóc. I enmig de la nit t'envolta la plaça, tot és com ahir, aquí el temps no passa. Enmig de la nit t'envolta la plaça com quan érem petits, com quan érem petits. La vida balla descalça, que potser demà no ens podem trobar. Balla aquesta nit el que ballaríem sempre, que potser demà no podem ballar. Queda't aquí amb mi com si et quedessis per sempre. Són de foc els teus petons que s'encenen de nit i cremen la matinada. Són l'or que abraça el rodamón i apaga el neguit avui que torna a casa. Són de foc els teus petons que s'encenen de nit i cremen la matinada. Són l'or que abraça el rodamón i apaga el neguit avui que torna a casa. Són de foc els teus petons